En, qual, en qualsevol cas, perdoneu, la, la gent està entrant ja o... Bé, molt bona tarda. Benvingudes i benvinguts als l'Institut d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. En nom de la seva directora, la doctora Encarna Bodelon, que aquesta tarda tenia un altre compromís, doncs us dono la benvinguda a totes les persones que esteu aquí en directe amb nosaltres i totes les que ens esteu acompanyant. No sé exactament la xifra final, però en principi entre, entre uns i altres érem al voltant de 100 persones, la qual cosa penso que demostra l'interès que, que l'activitat. La, Com sabeu, aquesta setmana s'està portant a terme al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada la quarta edició de la, el que anomenem l'Escola Internacional de Formació en relació a les habilitats bàsiques en l'àmbit d'execució penal i molt en particular en l'àmbit de la probation. I dic quarta edició, doncs això, doncs perquè ja fa quatre anys que rebem amb molt de gust un conjunt de professionals de diversos països inicialment d'Europa i ja ha des de fa dues edicions doncs, de totes parts del món. Tenim aquest any gent que ha vingut del continent americà, dels Estats Units, del Xile i fins i tot del, del Nepal. O sigui que realment el tema va guanyar en volada i també eh, comptem amb professionals del propi sistema català que també participen en aquesta setmana que intentem que sigui el més rica possible amb intercanvis, coneixements eh, teòrics i pràctics. I aprofitant que eh, la setmana, i aprofitant que el principal promotor eh, de la idea de, de posar en pràctica aquest, aquesta iniciativa, el professor eh, Joan Tornesco, a qui ara tindré el gust d'introduir, doncs eh, estava aquí amb nosaltres. Eh, hem aprofitat tot aquest conjunt de coincidències doncs, per introduir o presentar un llibre que és molt interessant és, a, que s'anomena Competències professionals bàsiques en l'execució penal manual de formació eh, l'autor és el propi doctor Joan d'Ornesco i la, el punt més interessant és que el, el llibre té la voluntat doncs, de ser eh, de màxima utilitat a nivell de molts països, a Europa i el món, com hem dit anteriorment. Una primera edició en anglès i en romanès, a poc a poc eh, va ampliant el nombre d'idiomes al qual està traduït. I eh, un dels objectius que s'ha complert enguany, és disposar d'una edició en castellà d'aquest llibre. Edició que m'ha portat a terme el, el professor Dornés com l'editorial del llibre, però que persones de la casa, tant de la secretaria com del centre, doncs hem tingut, eh, d'alguna manera, la seva confiança per poder donar una ullada final i poder donar petits suggeriments o petites orientacions eh, per tal que el llenguatge finalment utilitzat fos el més adaptable possible. Tant de bo, tant de bo, eh, no triguem molt a tenir una versió catalana que també s'incorpori en, en, en aquest material, però de moment tenim aquesta versió que segur que serà de molta utilitat no només aquí, sinó a tots els països en què la parla castellana és important. Volia només posar en context on estem i el per què hem fet aquesta activitat i no m'extendré més. Eh, hem pensat en un format, en eh, les converses prèvies, amb el professor Joan Dornesco, com bastant acadèmic, i és tenir i la possibilitat que l'autor ens expliqui i ens exposi els elements principals que podem trobar en el llibre i que hi hagi una altra persona amb el recorregut acadèmic i experta en la matèria que d'alguna manera li pugui donar la rèplica, no a nivell de controvèrsia o no a nivell de contrargumentació, però sí a nivell de contextualització dins del món acadèmic. I llavors hem pensat que no podíem tenir millor Uh, presentació del llibre que contava l'autor i era difícil trobar a Catalunya algú millor que l'Helena doncs per fer aquesta segona part. Jo, sense, sense més, i per les, pel conjunt de les persones que segurament els coneixeu els dos, però per, per refrescar-ho, vull introduir el doctor Joan Dormesco a qui li vull agrair moltíssim tota la feina feta, recordar que és professor a la Universitat de Volcarès, a la Facultat de Sociologia i Treball Social, que està especialitzat en àrees com la llibertat condicional, les presons i la desradicalització i que la seva recerca se centra en la comparació de tot el que podríem dir mesures d'execució per a la comunitat, probation i les intervencions amb persones implicades en l'àmbit de la justícia. A més, és coeditor de diverses uh, publicacions, Probation in Europe, Understanding Penal Practice, i autor del llibre, com ja hem, ja hem comentat. També és coeditor de la revista europea de Provision, l'European Journal of Provision, publicada per la Universitat de Bucarès en col·laboració amb Sage Publishing i des de 2020 és copresident del grup de treball sobre rehabilitació a la xarxa RAN, projecte que en acabar eh, l'any o a mitjans o just abans de l'estiu de 2024 es va donar per, per finalitzat. I com us deia, comptem amb la doctora Elena Larrauri, la Rauri, que és catedràtica d'aquest panel de criminologia a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, que ha estat reconeguda amb la beca Fulbright La Caixa i la beca Alexander von Humboldt, que les seves investigacions se centren en el sistema penitenciari, els antecedents penals i l'anàlisi de gènere en la justícia penal, que és fundadora de grup de recerca en criminologia i sistema penal i actualment és investigadora principal de la xarxa d'excel·lència empíric, així com la directora del màster interuniversitari de criminologia i execució penal el 2022, entre moltes, va rebre Uh, doctorat honoris causa per la Universitat del País Basc i durant molt temps ha estat i està implicada en la Societat Europea de Criminologia que durant un període va presidir. Doncs amb tots aquests uh, uh, honors i totes aquestes qualitats uh, teniu la paraula per fer la presentació. Jo de deixo Doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Marc, al centre d'estudi, Jon. Gràcies per haver-me donat l'oportunitat de reflexionar sobre alguns d'aquests temes dels quals jo em vaig ocupar fa molts anys i llavors ha estat com una oportunitat per dir, a veure, com, què ha passat, de què va, com ha canviat. I llavors, doncs, la primera qüestió que jo volia una mica compartir amb el públic és, mm, volia explicar-los la meva experiència, que de fet va tornar a ressorgir una mica ara també, eh? és a dir, que no és tan antiga. Quan jo vaig fer un comentari amb un company que m'estava exigint el llibre de competències professionals bàsiques en l'execució penal, i em va comentar, va, ah, doncs i de què va? Diu, bueno, doncs explica una mica les competències del personal, que les relacions que s'ha de fer amb les persones condemnades, no? quan estan en probation, i ja diu, bueno, però aquí a Espanya no hi ha probation, no? Llavors, això sempre em fa, sempre és, està molt bé que el títol digui l'execució penal, no?, com una forma d'evitar aquesta discussió, tot i que jo penso que si estéssim a l'àmbit de l'administració general de l'Estat, no sé si l'evitaríem, la discussió, perquè dirien però què vol dir competències a l'execució penal? No? Llavors, jo sempre els he d'explicar, també als meus estudiants, de dir, bueno, no hi ha probation amb aquest nom. És a dir, no tenim probation, però és evident que nosaltres tenim suspensió de la condemna de presó, a la qual se li imposen tot un seguit de regles de conducta o se li imposen tot un seguit de programes. No? Llavors, tot això, amb un altre nom, però configura la probation, és la nostra probation. No? I, per tant, Clar, també llavors dels estudiants em va molt bé quan els hi deia delegats d'execució de mesures. Vale, bueno, llavors sí que tenim agents de probation. Em deia, bueno, doncs digue'ls-hi agents de probation, si els hi vols dir així, no? És a dir, que sempre hi ha una mica de... És a dir, sempre hi ha una mica de conversa de realment fem intervenció o no fem intervenció. D'acord? És a dir, fem intervenció amb la gent a la qual se li suspèn la condemna a presó, o realment seguim encara molt anclats en un sistema en què no es posa cap regla de conducta, no es posa cap programa i per tant no hi ha cap vincle amb cap delegat d'execució de mesures ni agent probation. La veritat és que quan, com que me'l vaig a dir, vaig haver de mirar una mica números, doncs és bastant cert que a la resta de l'administració general de l'Estat, és a dir, majoritari segueix sent la suspensió de condemna de presó sense cap tipus d'intervenció. No hi ha ni requeriments, ni programes, ni relacions, això és veritat. Ara, també és veritat que ha anat pujant, és a dir, ha anat pujant l'exigència de programes i per tant ha anat pujant l'exigència que hi hagi algun tipus d'intervenció professional, sobretot com ja podeu imaginar-vos, en l'àmbit de violència de gènere, en l'àmbit de seguretat vial, en l'àmbit de treball en benefici a la comunitat. I per tant, avui els números actuals, els del 2022, que són els últims que tenim, et dirien que hi ha aproximadament un 22%, 22-25% de condemnes on sí que hi ha algun tipus d'intervenció professional per tant, és a dir, ja podem dir és igual, deixat estar del nom de probation o no probation, però si sí, tens una quarta part de les condemnes on hi ha algun tipus d'intervenció professional amb un professional que, per tant, és a lo que ens parla Lyon al seu llibre de com ha de ser aquest tipus d'intervenció. Ah. Doncs, aquesta era una mica la la, la prim, el primer comentari que volia fer. El segon comentari que volia fer era com va ser rebut aquesta possibilitat d'intervenir a l'execució penal. És a dir, quina orientació té? Perquè, com sabem, pot haver anat variant. Bé, nosaltres també vam fer una recerca fa molts anys i potser no us sorprendrà si us diem que als jutges agradar no els hi agradava perquè ho trobaven molt complicat, molt enrevesat perquè el jutge preferia multa, la paga. No. A prisió, carpeta cerrada, se va a prisió, a mi no hi ha... No? En canvi, tot el que era intervenció era que si entrevistes, que si no ve, que si on l'enviem, que si ha deixat de venir dues vegades, que si el delegat em diu, que si tal... Llavors els jutges, quan nosaltres anàvem i els explicàvem, es queixaven bastant de, i sempre deien, és, és es que no tenim suport, és es que jo me'n recordo molt amb el centre d'estudis que dèiem, s'ha d'anar a entrevistar els jutges, els hi hem d'anar a dir, hem d'anar a dir que sí que tenim una infraestructura, que sí que els podem ajudar, però vull dir, els jutges això me'n recordo que els hi costava. També és veritat que jo crec que, faig honor a la història, si dic que nosaltres, tot el que ha estat la intervenció amb execució penal, aquí sempre ha estat molt més de caràcter, de treball social, que no d'execució penal. És a dir, estem en l'àmbit d'execució penal. Però així com potser sempre l'exemple més extrem és als Estats Units, doncs on ells es veuen molt, els professionals es veuen molt com a executors d'una condemna. És a dir, són com una mica el braç executiu del jutge. Jo crec que aquí, però potser vosaltres ho veieu diferent, però jo crec que aquí sempre aquestes competències professionals, aquest treball sempre ha estat molt orientat a una tasca de treball social, a una tasca de reinserció social, com de fet també es veu amb tot el llibre del Joan, perquè tot el llibre del Joan, totes les competències de les que ens parla no són pensant en que s'executi de forma més eficaç la condemna, sinó amb què la persona pugui ser reinserida d'una forma més eficaç. És a dir, això és el que em sembla que està implícitament en el teu llibre. I el tercer comentari i últim és, com jo conec el Joan fa ja uns quants anys i tal, doncs és veritat que jo crec que ell, no sé si ell es definiria així, però jo crec que ell és una persona molt pragmàtica i això es nota al llarg del llibre. No? perquè el guió en diu bueno, hi ha molts models teòrics, hi ha el model aquest, el model aquest altre, tal. aquí no ens hi discutirem. Aquí no, el que anem a fer és agafis un model o agafis l'altre, com ha de ser aquesta relació? No? Com vols que sigui? Com, quina ha de ser una relació de qualitat, pues, orientada a resoldre problemes, eh, no? o sigui, tot un seguit de pautes que ens vas donant i em feia somriure això que et dic, perquè com que et conec pensava, no, no, el Joan és pragmàtic, o sigui, agafa el model que tu vulguis, però això és el que ha de funcionar. No? Llavors, eh, crec que això és una mica tot el que volia dir, és a dir, és un llibre que jo crec que vaig escriure una frase per la portada, perquè me la vas demanar i crec que vaig dir el que pensava. Em sembla que és un llibre que és de molt fàcil, està fet de forma, com he dit, molt pragmàtica, amb molts exemples, és, és fàcil d'entendre i, per tant, jo crec que és, és una bona eina perquè quan la vas llegint penses, bueno, sí, no, clar, això, hi ha coses que dius que semblen una miqueta de dir, bueno, doncs clar, que han de tenir una bona relació, però finalment també és el que diem sempre, la relació entre la gent que intervé en l'execució penal i a l'intervingut, sí que moltes vegades sembla de sentit comú, però fa falta que s'expliciti, no? fa falta que es digui quan pot funcionar millor, quan pot funcionar pitjor. No? Llavors, en aquest sentit, jo crec que el llibre és una bona aportació, és a dir, com us dic, per tota la gent que treballa, doncs, efectivament, en tot l'àmbit d'execució penal, que tampoc es limita ni a probation, perquè jo he parlat probation, però també us he dit en el treball en benefici a la comunitat, podríem pensar en tot el treball que es fa dintre de presons, per tant, realment és com un llibre transversal, com us dic, senzill d'utilitzar, i, i que malgrat sembla que és allò de dir, sí, sí, això ja ho sabia, però és com sempre, no? això ja ho sabia, però algú ho ha d'escriure. I crec que això és tot el que volia dir del teu llibre, Joan. Moltíssimes gràcies, Helena, per aquest embarcament. Joan, ara tens la paraula perquè per ens expliquis. Uh, hello, everybody. And uh, thank you for coming today. Uh, and um, Be with us at this, uh, in this important moment. Thank you very much, Mark, and thank you very much, Elena, um, for your kind words and the introduction. Actually, I think I met Elena exactly in Barcelona, probably 17 years ago or so, in one of the first meetings of the Community Sanctions and Measures Working Group of the European Society of Criminology. It took place here, and uh, this is where we met for the first time and uh, started uh, our uh, long friendship. Um, yeah, my name is John Dunescu, as you probably know by now. Um, I'm, uh, I'm working at the University of Bucharest in, uh, uh, in Romania, but um, I was not always an academic. Uh, I was working for the prison department for a while and afterwards for the probation department for several years, and uh, then I moved to the university. So my definition of uh, my self-identity, let's say, is uh, that I'm more like a pracademic. Like a, a combination between a practitioner and academic. Uh, and with this kind of identity, you can imagine that my, my first kind of priority as a uh, trainer, educator, academic, researcher, whatever, is to translate academic literature into the um, practitioner language. And this is what I'm trying to do for the, for the last, I don't know, probably 10 years. I'm trying to, to bridge the, the academic literature with what the, the, the practitioners need in terms of tools, understanding, uh, scales, questionnaires, uh, and so on. So, this is how this book came about. Um, I was, of course, invited to teach this. Uh, methods and techniques in working with offenders many times not only in romania but also in other countries and i always always had this kind of challenge to uh, use the most up-to-date materials up-to-date theories up-to-date uh, forms and questionnaires and uh, scales and you know this kind of tools that we all need in our daily practice and i was never able to find the right uh, source for that so i decided to create it myself um, and i started to collect materials to collect papers articles books and so on and then the pandemic came and uh, you know some people decided to make kids i decided to write a book or to finish this book <laughs> and this is a, a, a product of um, the pandemic probably if pandemic would not uh, happen i don't think i would be able to finish this book because uh, that uh, space gave me um, the opportunity to to focus for two three months to finish the uh, the book uh, my public secret let's say is that i will dedicate my my, my rest of the career let's say to translated uh, translating academic literature into the practitioner language not only for these core correctional skills which, is, which are you know, basically one-to-one -one skills that we need but to continue doing that for groups um, and this is how this uh, book came about this is a second this is a continuation of core correctional skills it's group work strategies and uh, tools for working with justice involved individuals uh, the next the next volume let's say I hope it will be dedicated to families and how to involve families especially in working with juveniles uh, or with, uh, with uh, young uh, individuals. Then I want to move on to communities, how to develop inclusive communities, resilient communities uh, and then why not let's talk about societies and how we can really work with societies to, Become uh, more uh, welcoming and inclusive with our marginalized um, uh, neighbors. Um, so that's my lifetime plan. Now you know it. You know what to expect. The thing is that it takes about four or five years to write uh, one book. So by the time I finish, probably I'll be on uh, retirement or something like that. But nevertheless, I hope I will be able to, to make it. Coming back to this one, to this core correctional skills, the training kit. Um, as i said uh, it came out of ne a need i really needed this kind of uh, resources to use in my own education in my own trainings um, and as you probably know if you look into the literature we all know about you know how important the working alliance is or how important pro-social modeling is or but we don't really find papers manuals handbooks to explain how actually you can develop the skills Related to these competences. How can you help a practitioner develop working alliance skills? How can you help a practitioner develop pro social modeling skills? We know that they are important, but how they can be developed, how they can be measured, how they can be implemented in a kind of class or one to one environment, and so on, this is not uh, uh, very clear, and you don't find uh, so many uh, resources for that so for that reason i had to look around and uh, search for materials in, the, in psychotherapy, in psychology, in anthropology, in economics, especially when it comes to problem solving. Um, so i tried to, to find relevant resources and adapted them to the correctional world to see how we can really use these resources to train our staff to be, develop these kind of competences. So you'll find in this book um, the main or the core skills, let's say core competences that any correctional officer should have. Uh, and this is based uh, not only on my own kind of uh, assessment, but also is based on literature, on meta-analysis. Because um, apart from dedicating my life, let's say, to translated academic literature to practitioners, I'm also I um, very convinced that evidence-based and practice informed uh, uh, interventions are to be promoted and nothing else really. Uh, this is not to say that I don't like innovations. I do like innovations, but we have to be very careful how we use them and don't, tran don't transform them into mainstream practices unless they are proved to be constructive and useful. So, we are talking about the five core correctional skills here um, how to create, how to develop the working alliance, how to deliver pro social modeling, problem solving approaches, how to use inter motivational interviewing, and how to implement cognitive behavioral interventions. These are the most important five competences that you can find in the literature mentioned uh, over and over again as being very important when. We are talking about reducing reoffending and supporting the systems. So, this is how we selected this, let's say, five skills. And every skill is developed um, using some kind of algorithm, let's say. Uh, in the first part, we have uh, the theory, what the research evidence is out there to support this uh, competence. And then uh, it's a description of the competence, how it looks like in practice. And then Every competence is broken down into different parts that help us to develop the components of that com the competence. So when it comes to, let's say, the working alliance, we discuss about the main strategies, but then we also cover how these strategies can be developed in, you know, in ourselves in order to become better. So we, when we talk about you know, empathy, we, we provide a lot of examples. How you can do that, how you can measure it, how you can enhance it, again with humor, again with self-disclosure, and so on. Every kind of strategy is described, a lot of examples are provided, and also uh, questionnaires or uh, forms or scales that can help us measure to what extent that competence was developed or not in, in, in uh, uh, ourselves. So this was the the approach. Uh, I follow the same kind of approach for the group work because it's another important competence that we need to develop more and more. I will not go into details about that. I wait until the book will be translated in Spanish or in Catalan uh, and then I will give you details about uh, the other one. I just wanted to show you that there is a process and more books will come and probably you'll get more invitations to launches, you know, every five, four or five years. So uh, once again, I thank you very much. For the, for you coming to, to, to see us today, um, and I'm open to the questions and the, the dialogue. I I'm, I would be very interested to see what you think about it and how you see it in in Catalonia or how we can work together to to bring all these competences as close as possible to to our colleagues. Thank you very much. Thank you. Thank you. Fem el repte d'en Joan i si hi ha algú a la sala o pel xat que vulgui adreçar alguna pregunta per començar el debat, doncs ara és el moment. Tenim alguna cosa al xat? Ai, tenim una primera mà, gràcies. I forgot to mention that you all you can also you can only ask questions in Catalan. <laughs> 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 <Joking>. <laughs> um I just heard you list out the five core correctional practices and I'm curious about the evolution of those five. If you look at the original five from Andrews and Keisling, MI wasn't on there and cbt wasn't on there it was just restructuring so help me understand how we went from there to here please yeah of course it's, it's a very good question actually as research and practice evolves all these practices or skills uh, developed and we, we started to bring to, to collect more and more evidence that other competences are relevant and useful in our work and probably very soon we will talk about another core correctional skill like trauma informed or uh, uh, taking into account the lived experience or, uh, I don't know, uh, adverse childhood uh, uh, incidents and so on. So I think it's a, it's a dynamic field and we need to keep up to it. And probably if there will be a second edition in a few years more skills will have to be added which is good I think it's a it's a growing um, field. Thank you. Some related to that question, but when you listed those five, I think the average probation officer, when you talk about the importance of the working alliance, they think, "Well, yes, I do that through motivational interviewing," and they might not see that that distinction. So, I guess my question is, what would you say to the practitioner to separate those two concepts and and add value to each that they don't they don't think they can lump those two together and and sort of Address one by working alliance, for example, simply by saying, Well, I'll follow Miller and neck, and that's how I'll attain the working alliance. And they don't realize there's more to it than simply am I. I think there are a lot of uh, issues or topics that you covered in your question. <laughs> it's, uh, and uh, obviously, we can talk a lot about uh, these things. Um, and you're right, a lot of practitioners, uh, when they come to read about this or come to the training, uh, start by saying, Oh, we know all these things, we do these things. It's, yeah. The surprise comes when you actually try to measure to what extent they really practice these skills. And we know it from the literature and from my own research, I know it, that actually a lot of these skills are practiced in a very limited way or in a distorted way and so on and this is also linked with another uh, to another kind of uh, urban myth that once you have experience you also have uh, expertise and i think this is uh, again is not supported by evidence uh, there is no equality between there is not an equal sign between Expertise and experience. I saw a lot of experienced uh, practitioners not practicing very well uh, different uh, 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 skills. Like, I don't know, in em empathy is a very good example. Uh, w when we speak about empathy, everybody's like, ah, oh, yeah, but of course, we know that. But when you go and see how it works in practice, you are really surprised to see that actually the empathic response or the reflection of uh, uh, empathy is very, very limited. Yeah, we see quite a lot of mm -hmm, yes, I understand, and that's all. Uh, that's not empathy. We know that. That's very. It's very, you know, limited and not very well practiced. If you look at empathy like that, so um, you're right. It, we, we really need to do, to do more, and I think it's also important to do it again and again and again. Uh, if you do it once, for example, if you did a training on working alliance, it's not enough. You need to do it again, probably in two, three years, uh, to do the training and then to reflect and then to try to use it in practice. Eventually, have some kind of implementation system in place to help you get some feedback from some coaches or supervisors to make sure that you are on the on the right track. Um, going back to your uh, question, another topic that you mentioned in your question is how to make sure that you you allocate. Um, uh, attention to each of these competences, like motivation to being a working alliance. To be honest with you, I would not be so concerned about that because we know that uh, life is very complex, and life situations are even <laughs> are also complex. Uh, and even if we train these skills in isolation from one another, in reality they are very much linked. They are coming together. You don't even know if this is motivation interviewing or it's, it's working alliance or it's pro social modeling, if it's confrontation or it's, it's just CBT work. It, it's very difficult to make a distinction. And to be honest, I don't even think that it's important to do that as long as you do it right. So I, I would not be very concerned about you know, isolating this into practice because it, they are very fluid going from one to another very easily. and I don't think it's it's important as long as you do it rightly. I think, but that's my view. Probably there are other opinions as well. Bueno. Gràcies a tots per les aportacions i gràcies a Joan Palbuc per book, pel llibre. <laughs> Seguir una mica el que, el que comentava la professora La Rauri, eh, bé, penso que, que és veritat que a Espanya i a Catalunya no podem identificar un, la provision entesa amb la força que potser està entesa en altres països, però també és cert que hem fet molt camí, almenys aquí a Catalunya, en els darrers anys. Actualment tenim en un dia qualsevol quasi el mateix nombre de persones que segueixen una mesura a la comunitat que està, una, que està a presó aquí a Catalunya. No? Tenim 7.000 i escaig en mesures penals d'alternatives, 8.000 i escaig a presó. Vull dir que és, és, és important el nombre de persones que tenim en seguiment, ja sigui en mesures de seguretat, com que també en fem un seguiment socioeducatiu, o sigui amb, amb treballs en benefici de la comunitat, o sigui amb, amb, amb obligacions per a la suspensió de la pena de presó. Eh, I, clar, eh, darrere d'aquestes persones hi ha delegats d'execució de mesures que efectivament agafant-se no tan el literal probablement de la regulació d'aquestes mesures no? en el Codi Penal o en altres lleis penals, no agafant-se tant el literal però sí a la a l'orientació general de les penes no? en aquest país, que és una orientació a la, a la reinserció, doncs sí que treballen per, amb aquesta orientació que tu deies, Helena, no? que crec que no descuida avui en dia, eh? tampoc el que és el marc del compliment de la pena, que crec que també es té present per part dels nostres professionals, les estic segura. Però sí que hi ha aquesta orientació a la reinserció. Eh, llavors, jo considero com molt important, ho hem parlat moltes vegades amb el Joan també, eh, el que hi hagi un llibre que realment aterri la teoria en la pràctica del que ha de ser i que, malgrat segur que molts dels nostres professionals han sentit parlar, doncs, de, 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 les competències que, que, que es, que es posa al llibre, el que permet eh, el llibre és que tothom les entengui en un mateix sentit, que tothom tingui una eina per practicar-les en un mateix sentit i, i en aquest aspecte doncs, també nosaltres un pas més que volem fer és caminar cap a que, que tots els professionals del nostre sistema entenguin d'una mateixa manera la intervenció, perquè crec que això també dona seguretat, inclús jurídica, no? a les persones penades, de quina manera s'estan intervenint amb elles i envers amb, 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 amb aquesta reinserció, amb garanties de, de que realment és una intervenció científicament provada. No? Eh, per tant, hem acollit amb, molta, amb moltes ganes el, el llibre i el, i el que ell comporta de, de treball d'unes competències que considerem que, que s'han de treballar de forma Uh, homogènia i de, de forma igual doncs, amb, amb tots els professionals perquè tots els penats tinguin la possibilitat de ser atesos d'una manera, doncs això, justament, com deia Joan, basada en l'evidència. No? Bé, bueno, doncs res, això que gràcies. Uh, that's a very good point. Actually, I, I, I remember a very old definition of uh, uh, probation. Um, it's, I think it's Hamei and others in Probation Around the World in the book in 1995. They said something like: probation is not a thing, but it's a set of strategies and ideas to solve criminal justice problems and support uh, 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 reintegration. And if you take this definition as a starting point, I think you can s understand probation as, a, uh, as an organization uh, in different contexts because probation in Catalonia is not the same like probation in Scotland or probation in Luxembourg, which is very much connected to the prosecution. In Scotland, it's, it's, it's associated with the, the social services. In Austria, it's an NGO that is, the, in the Netherlands, the same. So it's very, it's very diverse, it's a very diverse landscape we need to, to, to understand, but only if we have quite a large kind of definition of what probation really means. Um, not to mention the diversity in United States, which is uh, you, you have a different level of diversity there with the federal and local and county level, and uh, it's yeah. I was trying to understand, but I gave up. <laughs> <Yes>. <laughs> so, um, but yeah, it's it's, a, it's an important point that you you made. Again, even if this book is is uh, describing uh, a set of skills. Uh, I, I would like to say it again and again uh, every time I have the opportunity. We, are, we should not look for recipes. We should not look for you know ready-made solutions. It's, this is just an example of how this can be done. You can do it in many other other things. The, my advice would be to take this maybe and digest it through your own kind of gender, experience, personal style, personality, organizational expectations, and so on. I don't think it's a Silver bullet that works everywhere. So I think this—it's this, important to mention that again. And probably that's why it—it's it, quite—I uh, uh, um, don't know—appreciated um, uh, in different contexts. Uh, I think it's translated now in seven languages, uh, including in Japanese. So, yeah, <laughs> I'm very curious how the Japanese edition will look like. <laughs> Uh, but yeah, it's, it's just an example. And I think we have to keep being modest and humble about it. It's, it's not the perfect product. It's just one possible product talking about this. Abans de donar pas a una pregunta que em sembla que, que hi ha al xat i agafant les paraules de la Marta, eh, tant al centre d'estudis com la secretaria eh, hem començat a donar els primers passos per veure com donem resposta a un repte que se'ns planteja un cop tenim eh, l'edició traduïda, no encara al català, però sí amb un idioma doncs, que ens faciliti el treball amb els professionals, de, amb el mateix repte que va assumir el Joan, de com traduir a nivell operatiu elements molt teòrics o molt eh, acadèmics, doncs com a partir d'aquest material nosaltres traduïm això en propostes formatives que ajudin en el sentit que comentava la subdirectora general d'unificar i d'alguna manera garantir doncs, que el treball que es fa a Catalunya segueix, segueix aquestes pautes amb les adaptacions singulars que toquin i que siguin necessàries no us avanço res més perquè just estem amb les beceroles, però que sabeu que el, que el repte ja l'hem assumit i igual que el Joan ens promet eh, tornar a més edicions del llibre, eh, tant de bo us puguem anunciar aviat, eh, no d'aquí cinc anys, eh, que tenim eh, alguna cosa operativa doncs, per fer aquest repte, aquest repte realitat. I em sembla que sí, que hi ha alguna pregunta pel xat, que potser la Penelope ens podrà avançar. Sí. Uh, ens pregunta des del xat el David. Uh, ens diu, pel Joan, entenem, creus que en la pràctica professional és necessària la figura d'un supervisor que avalui com es desenvolupen o com s'implementen aquestes competències? Com ho, ho fan els professionals? Com ho estan fent? Um, yeah, good question. It's uh, yes and no, uh, would be my answer. I think it's important to have a supervisor or a coach to help us get some feedback for what we do and develop and grow and you know, have a plan for you know, continuous learning and so on. And no, because I don't think that this supervisor or coach should have a kind of um, uh, controlling or evaluating uh, uh, mission. I think it should be something more collegial, something more like you know, peer coaching, peer supervision, based on a kind of collegial relationship rather than evaluating, controlling, uh, ev eventually linking this with uh, uh, personal appraisal and so on, I don't think it's a good practice, that one. We, don't, we want people to welcome feedback, not to be afraid of it, because it's, it's, in, it's done in a context of evaluation or uh, a performance measurement. But I do think that uh, we should have a mechanism to transfer this kind of trainings into, uh, into practice. It's, it's really important. Otherwise, it's just an event. We have good, good time here, good coffee, <laughs> When we go back to our unit we might not do things differently really in reality. So we think I think we need to to change that. Gràcies. Tenim una segona pregunta de la Fina també pel chat que ens diu que li agradaria que poguessis posar un exemple de com es transmet aquest modelatge prosocial o de la resolució de problemes. <laughs> okay, I think for problem solving I will invite uh, Juliana to <laughs> give an example. Um, yeah, of course we can we can give a lot of examples. Uh, when we talk about pro-social modeling, I think we all think about uh, setting up uh, ourselves as good role models. Uh, we are thinking about uh, rewarding good behavior, but we also think about confronting or challenging, Antisocial ideas or attitudes and values, and so on. And that we know from practice that we don't like doing, we don't like practicing uh, confrontation and challenging. We hate doing that. We hate doing that on a kind of day to day uh, uh, life. And in the professional context, we also hate it. We don't like confronting uh, uh, antisocial behavior or attitudes. Um, but we should, because um, only by doing that, we really encourage uh, uh, change uh, in, the, in the behavior of, uh, of our clients. And um, if it's done properly, it works very well. And uh, it's, it also reinforces and uh, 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 enhances the quality of the working alliance. So I would suggest that we should do it um, when it's necessary, with moderation. And uh, yeah, why not? Examples. Uh, my favorite example would be how to set up yourself as a good role model, and I think we know from the literature that a good uh, correctional officer, a good probation officer, is the one that appears to be legitimate, uh, flexible, reasonable, uh, but very uh, well trained, very well prepared professionally, with good competence. Okay and we also know from the literature that uh, good probation officers have good clients. we know from the research of uh, Borainer and colleagues in jersey, for example, that those probation officers who have uh, more skills, they tend to have clients with less reoffending and more desistance. so it's quite a lot of responsibility on us. so try to model yourself as close as possible to this kind of profile and of course to other features that might be prescribed culturally or you know, gender-based but we need to get as close as possible to this kind of ideal in order for us to be perceived as good, good professionals is that a good example of uh, uh, yes going into pro uh, problem solving i don't dare No sé si al xat teniu alguna pregunta més, o a la sala hi ha algú que tingui alguna, alguna pregunta. Joan, tu... À, en Joan, has, eh, has comentat que, que, que vas poder avançar en el llibre durant el període de la pandèmia, que això et va donar eh, espai per profondre el llibre. No? La pandèmia ha portat moltes transformacions, o les, les va portar, i una d'elles va ser l'ús extensiu durant aquell període dels de, contactes telemàtics o de la relació telemàtica entre els professionals i, i, i els usuaris. I, i, i se'n van prendre lliçons perquè algú deia doncs, això, eh, que doncs, eh, distàncies és molt difícil establir Uh, per exemple, en una relació de treball, i en canvi altres deien no, però això prova un tipus de llenguatge que és molt més fàcil per als usuaris i donar una immediatesa. Ara que ja no estem en aquesta situació de necessitat, què en penses? Perquè probablement quan, quan acabis la, la sèrie doncs, eh, uh, tots aquests avenços tecnològics que ara ens semblen màgics seran la història i les coses ja funcionaran d'una manera eh, uh, absolutament electrònica, absolutament telemàtica. Podries fer una petita reflexió al voltant d'això? Yeah, absolutely. I think we are all concerned with the uh, technology and how the technology will impact our life, not only professionally, but also personally. Uh, and actually one of the chapters uh, in this new book on group work is dedicated to how to deliver group work in in, uh, in an online environment because it is possible it is possible and we have already evidence that it works um, in, in psychotherapy for example we have the, the, the famous phrase saying that uh, the, uh, the, the screen is as good as couch uh, when it comes to psychotherapy so why not also in in our context, so um, I think technology can help us a lot, um, but we have to be careful to avoid different uh, def, uh, uh, risky situations, especially around digital divides, around ethical issues, around uh, data protection, around data commodification. Um, Around objectifying the the clients, we don't want to, to, to transform them from complex human beings in data data profiles or pixels. So we have to be very careful with that. But uh, I think that the advantages are more important than the disadvantages. But it requires the the kind of technolo technological revolution as we see it now requires new set of skills that we, are, we have now when we work face to face that's the, the most important thing and this is what i also noticed when i started to deliver online group work it's, it's not the same it's a different experience the dynamic is different the resources that you have to express yourself are different but if you learn the new style of communication, taking into account the, the online environment, you can do it and you can be almost as effective as uh, when you deliver this group work in in the uh, kind of one-to-one -one or you know physical context. Alguna pregunta más? ¿Un comentario that should not be allowed. <laughs> yeah. Thank you for this uh, um, very enriching uh, discussion. Uh, if you write this book today, what will be different? Okay. <laughs> uh, I think the most obvious answer is it would take a lot long longer. we don't have the pandemic anymore. <laughs> i mean about the content. about the content. Except the technology because we covered the subject. yeah, talking about the content definitely, i think we need to, to pay more attention to trauma mm -hmm. and to see how trauma can be made part of the dialogue, how trauma should, should be incorporated more into how we work and how we deliver these interventions. Um, and probably I would stress more the user voice, uh, so the lived experience again. And probably in two years or three years time, I will give you even a, a a more different answer, because I think our field is in a in a very dynamic stage. It gets almost every day something new, something. Uh, yeah that we should take into account but for now i would i would definitely pay more attention to trauma that this is something definitely i would do differently gracias thank you uh -huh. <laughs> <laughs> but I'm not, uh, aspect, I aspecte sembla important Bé, doncs, si no hi ha cap comentari final, ni hi ha cap més pregunta, agrair vos molt i molt la vostra presència aquesta tarda avui, tant les persones que heu estat aquí a la sala com les que esteu online. Estem molt contents d'haver pogut costatxar aquesta, aquesta presentació i us emplacem a que a través del nostre web i els sistemes de comunicació habituals del centre doncs, esteu atents a aquest tipus d'activitat que potser no formen part de, del que clàssicament coneixeu que fa el centre, formació, eh, jornades, presentacions de recerques, etc. però que eh, estem molt satisfets de poder, de poder fer i que volem fer més i més eh, amb una finalitat doble. La primera, doncs, aportar elements d'actualització al conjunt de professionals, no només de l'àmbit de l'execució penal de la justícia, sinó en general, i per què no eh, fer més propera o fer més propers els temes relacionats amb la justícia al conjunt de la, de la societat. Moltíssimes gràcies i fins la propera.